Josep Piera Rubio, nascut a Beniopa el 30 de maig de 1947. És un destacat poeta, escriptor, narrador i traductor valencià en llengua catalana. La seva trajectòria literària ha estat reconeguda amb diversos premis, incloent-hi el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes atorgat per Òmnium Cultural l'any 2023. Bon dia. És un plaer parlar amb vostè. Per començar, quina ha estat la seva motivació principal darrere la seva trajectòria literària? Jo, simplement, motivació. Jo sempre he volgut ser escritor i sempre m'he sentit poeta. Per tant, simplement, jo he tirat avant la meva, el que diríem, vocació, que m'ha dut on m'ha dut, que és el moment actual. És una vida dedicada a l'art d'escriure. Molt bé, moltes gràcies. I la seva obra combina poesia, narrativa i assaig. En quin gènere se sent vostè més còmode i de quina manera ho diferencia o ho afronta per a cada tipus de text? Jo sempre m'he considerat i em considero poeta, en el sentit que veig el món amb mirada de poeta. Ara, la poesia no pot ser banal i, per tant, quan no la sent profundament, aleshores em val de la prosa. El que no tinc clar és si sé ser novel·lista o narrador d'històries alienes. Però sí que, per això agaste aquests gèneres que agaste, que estan a la frontera, que són poètics i intimistes, que conten històries de proximitat, perquè jo necessito sentir les paraules i el que conté per a saber-les escriure. Per això, precisament, escric en la llengua en la que escric, és la que jo visc i senc la vida. Correcte, gràcies. El paisatge i la memòria són elements molt presents en la seva obra. Què representa per a vostè el territori valencià i la seva història en la seva literatura? Ho acabes de dir, és la manera de viure el món, de viure la vida. És dir, per a mi un paisatge ha de ser vivencial i com una llengua l'ha d'expressar. Per això jo parlo molt d'un paisatge de paraules. Per a mi no és el mateix taronger que naranjo, ni fonèticament, ni emocionalment, ni tan sols en el meu imaginari. Veig coses i sent coses diferents. Per tant, la llengua és algo molt important a l'hora de saber-la elaborar per a crear un producte artístic. És com el pintor amb la pintura. És el material, la matèria en la que fabriques el teu art. Molt bé. Ha traduït obres fonamentals de poetes àrabs medievals. Què li va atraure d'aquests autors i com ha influït aquesta experiència en la seva pròpia escriptura? Mira, va lligat. És dir, jo sempre havia sentit als vells, quan era xiquet, quan tu preguntaves sobre coses, ruïnes, pedres antigues, això és dels temps dels moros, però no sabien dir res més. I aleshores, una vegada, en una ocasió, jo tenia 20 anys, en un viatge a Granada, un amic arabista em va parlar dels poetes àrabs nascuts a València. I al tirar a llegir-los vaig veure que si me'ls autotraduïa, m'emocionaven més, perquè, per exemple, no era el mateix una imatge que es diu nadava un negre en un ullal, per a fer una imatge metafòrica de l'ull, en la qual la paraula ullal remet a ull i a claror
i tenia un punt, per una altra banda, surrealista, que no, si hi ha un lloc dic Alberca o Laguna o jo què sé, mirant el diccionari. I aleshores és ahí ve la importància de la tria de les paraules a l'hora de fabricar una imatge. O a l'hora... I allí jo vaig veure que aquell món antic, és a dir, jo encara el podia sentir viu, perquè el meu paisatge, el paisatge de la meva vida, encara remetia a allò. És a dir, les marjals de Gandia, els ullals de Bairén, els tarongers, l'olor de la flor del taronger, les ruïnes antigues, tot allò, sabent-ho interpretar, era un paisatge d'emocions i de paraules. En un moment històric en què a nosaltres ens havia tocat, en què nosaltres no teníem ni memòria, ni cultura, ni tradició. I jo vaig veure que sí, hi havia una memòria a fabricar, un paisatge a treballar no només en pla productiu, sinó també en pla estètic. I això va ser el que em va fascinar i enamorar de dir, no cal anar-se lluny per a trobar la bellesa de les coses, cal saber-la trobar en allò que tens davant. Moltes gràcies, David. Ho tenim tot per ací, propet. Ho pots tindre si saps veure-ho. Correcte. També tenia una altra pregunta per a vostè, que recentment ha rebut el premi de la lletra catalana. Què significa això per a vostè? Com és d'important? Això és com diu, és un honor. El Premi d'Honor de les Lletres Catalanes és un honor a un treball d'una vida en què s'ha anat. I també un reconeixement a una generació, podríem dir, que hem salvat literàriament la llengua. Vull dir, perquè si nosaltres no haguérem entrat a tot això que estem parlant, el valencià hauria desaparegut definitivament, perquè nosaltres som la primera generació educada a abandonar la llengua, definitivament. No abandonar-la des de la ignorància, que és el que els certs vells feien, abandonar-la des de la ignorància, sinó abandonar-la des de l'autoodi. Vull dir, si això no aprofita per a res, per a què usar-ho i conrear-lo? I nosaltres hem dit, això, com tot, depèn de l'ús que se'n faça. Si jo sé treure-li la bellesa, això serà bell. I descobrir qui era Ausiàs March, descobrir aquests poetes, descobrir els poetes de la Renaixença, descobrir que tens una tradició i que formes part d'aquesta tradició, va ser una responsabilitat i una fascinació. Ens enamoràrem de la llengua i l'hem mantinguda viva i la mantindrem viva fins al final. Tant de bo. Molt bé. Què ens podria dir vostè d'aquest llibre que ha reeditat recentment, així s'acaba tot? Pues una enorme alegria perquè els editors són uns joves de 30 anys, jo dic jove, perquè clar, ja s'entendrà, que a un llibre publicat fa 32 anys, és a dir, quan els editors actuals encara ni existien, van trobar que mereixia ser reeditat. I a mi se'm va donar una gran alegria. I fins i tot vaig arribar a pensar que un llibre que parlava de la degradació de l'Europa mediterrània, de la degradació de la vida a partir d'un cos malalt, podia ser molt més interpretable ara
que som conscients de tot això molt més, perquè estem vivint un moment de transformacions en els quals, com jo dic, Europa, el Mediterrani i nosaltres ens sentim amenaçats en l'extinció. És a dir, podia ser més ben entès ara que no quan el vaig publicar fa 30 anys, i em va donar una gran alegria. També perquè eren uns editors joves. Per tant, la tradició literària continua viva i continua havent gent amb voluntat i gràcia, no sols d'escriure, sinó també de renovar la tradició editorial, etc. Molt bé, moltes gràcies. Pensa que el meu company tenia... sí, tenies cap pregunta, no? Per a... Sí, a veure, mirant enrere, hi ha alguna obra seva que considere especialment significativa en la seva carrera i per què? Bueno, és que això és delicat. És com si a un pare li preguntes a quin fill vol més. I el dirà que a tots els vol igual. Jo diria que els llibres d'aquesta fase italiana de la meva vida, el descobriment de Grècia, Itàlia, el Marroc, el descobriment, entre cometes, del Mediterrani, sí que em fa obrir un horitzó nou. És dir, quan jo tinc la sensació que ací, en acabar-se la tradició, hem entrat en una deriva negativa, expandir-me, obrir-me cap a la mar, i veure que en l'únic part del món que jo puc anar com a valencià de llengua i cultura catalana, per tant com a europeu, i tindre un món a descobrir i a fabricar, és aquest. Els llibres que faig en aquell moment són els que més útils m'han servit a mi. Una altra cosa, sí, com a productes artístics, a la gent els han sigut útils, perquè també es pot dir que és el moment en què la deriva cultural s'encara molt més cap al món anglosaxó-americà que no cap al món europeu mediterrani. Tornem al present. Potser ara ens adonem que l'amigo americano ni és tan amigo ni és tan americà. I ja per acabar, quin consell donaria vostè als nous escriptors que vulguin dedicar-se a aquest món? Té cap consell interessant? Que llegeixen molt, que no tinguem pressa, encara que la joventut sol tindre molta pressa, que una vocació és per a tota una vida, per tant que treballen, però treballen creativament, i que confien en la seva feina, però no des de la vanitat, sinó des de l'aprenentatge sistemàtic. La vida consisteix en voler aprendre sempre. Mai no saps prou, perquè la vida va ensenyant-te a viure. Perquè tu ets el que vas ser i no ets ja el que vas ser. És com la vida. Per tant, jo sempre he dit, a mi m'agrada més aprendre que ensenyar. Per això, aprendre a viure. Llegir i escriure ajuda a aprendre a viure, Molt bé. que és el més important. Això ho farem tots. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins així l'entrevista. A vosaltres. Moltes